Bon dia, ens trobem a l'Escola Joan Sant Pere i Torres de les Franqueses del Vallès i tenim la sort de poder preguntar a l'alumnat d'actualment sisè que l'any passat vam fer un projecte molt enriquidor com és Retotec. Aquí comença l'aventura. Com diu la Maria, nosaltres som els nens de sisè que van participar en aquest projecte. Vam iniciar amb els kits Arduino, mirant uns tutorials, fent reptes i pràctiques i ens ho vam passar molt bé. Vam fer una pluja d'idees on cadascú va poder dir la seva i després vam fer votacions i es va votar fer aquesta maqueta. Al ser un projecte de temàtica lliure ho podem relacionar amb qualsevol necessitat del centre. Nosaltres l'any passat, per exemple, teníem un alumne amb unes necessitats concretes a nivell motriu i la maqueta que vam fer va estar totalment relacionada amb aquestes necessitats d'aquest alumne. No només és robòtica al final, sinó que toques moltíssims temes, des dels temes socials, de canvi climàtic, de molts temes que els pots després encabir i acabar-ho fent un producte final que és la robòtica. Ens va encantar fer aquest projecte perquè vam aprendre moltes més coses de tecnologia i ens ho vam passar molt bé. Genial! El dia del festival va ser molt interessant perquè vam poder veure el projecte de la resta de les escoles i que ens expliquessin com ho havien fet. A part, ho vam poder exposar a la Fira de Robòtica de l'escola per tal de compartir-ho amb tota l'escola. A vosaltres. Moltes gràcies. Ens ho passarem molt bé. Espero que aprengueu com nosaltres l'any passat. Això farem. Gràcies. Acaronant l'arbre que aguanta el pas dels anys, una brisa que desperta camina al meu costat.